Murprotec, empresa número 1 en España y en Europa en eliminación definitiva de humitats, patrocina l'Horatge. Avui també comencem el dia pendents de les tronades, si es afectaran, si no es afectaran. De fet, tenim un avís groc al nord de la comunitat, a una part del nord interior de Castelló, perquè avui encara queda inestabilitat a les capes altes de l'atmosfera, com per fer créixer núvols a partir de migdia i donar tronades de vesprada. Poden caure en apenes una hora més de 20 litres per metre quadrat i, com sempre, pendents de si cau o no cau pedra. Ahir tingueren precipitacions que afectaren sobretot el nord de Castelló, però també punts del sud de València i sobretot també zones del nord d'Alacant, punts de la Marina. Precipitacions, les més destacades, això és vora 30 litres per metre quadrat de la Serra d'en Galceran, 29 a Sant Mateu, 29 també a Benafigos, o també a la zona més interior de Castelló, a la zona de Vistabella, a Xaneta del Maestrat, 23, una miqueta més cap al sud, 10 a l'Alcora i 7 a Eslida. Més cap al sud destaquen aquests 11 graus d'Ondara, estretge de Teulada, a la Marina o de Xàbia, i els 8 de Pedreguer. Precipitacions, que són en forma de tempesta i de distribució molt irregular. Les temperatures mínimes les comentem per allò de comentar alguna cosa, perquè bàsicament han quedat com els últims dies, fresquetes per l'interior i suaus en punts de la costa. Avui un dia marcat pel sol durant el matí. Aniran trencant-se els núvols que hi havia a primera hora del matí encara de la desfeta de les tronades d'aire de vesprada. Es deixarà sentir el vent de ponent fluix, però ho farà pràcticament a tota la comunitat. I això farà que avui les temperatures tinguin tendència a pujar. Temperatures màximes que pujaran més al centre i al sud de la comunitat, on s'aproparan als 27, 28, fins i tot 29 o 30 graus, com va passar ahir. Les temperatures al nord, al voltant dels 18, 19, 20 graus. I en zones del nord interior de València, entre els 20 i els 24 graus. I està desplegada de nou atents a l'evolució d'aixòs núvols de tempesta que afectaran preferentment les zones de muntanya. Potser afecten les zones del nord de València, però sobretot el nord i l'interior de Castelló. Podran després apropar-se cap a la costa, a les comarques més centrals de Castelló, i a la costa arribaran ja molt trencades, molt desfetes. Demà dimecres podem dir que serà l'últim dia de tronades, de probabilitat de tronades, que demà afectaran les zones de més al nord de Castelló de vesprada. Tenim una situació meteorològica marcada per les altes pressions situades a l'Atlàntic. Tenim baixes pressions relatives pràcticament just a la vertical de la comunitat valenciana, que donarà entrada de vents de llebeig afectant la meitat sud de la comunitat i encara amb una miqueta de fred en altura, ruixats i tronades de vesprada a les zones de més al nord. Les temperatures tampoc patiran canvis significatius. Potser si es talla l'entrada del ponent a partir de migdia en punts de la costa, refresca una miqueta l'ambient, però encara veiem l'isoterma de 10 graus afectant tot el sud i el sud-est i l'est de la península. Per tant, demà també començarem el dia amb sol, amb alguns intervals de núvols, amb alguna boireta, però domini del sol. Serà a partir de migdia de vesprada, quan de nou els ruixats i les tronades afecten les zones de més al nord, les zones del nord de Castelló. A partir de la nit i matinada es trenquen els núvols i de cara als següents dies tot indica que baixaran les temperatures. Ho farà dijous el vent d'origen marítim, un ambient més humit, més fresquet. I fins i tot, entre dijous i divendres pot escapar-se alguna goteta en punts de la costa, pluges inapreciables, perquè divendres serà un dia de nou bascoset, però amb temperatures més baixes, temperatures nocturnes més altes, baixant les temperatures màximes, un dia carregat de núvols, sobretot a la franja més costanera. I si van complir les previsions, i si estan pendents, o fem plans per al cap de setmana, tant dissabte com diumenge, tot serà assolellat, les temperatures tenen tendència a pujar.